recordo perfectament que era un dimecres 10 de març, i em va trucar el cap de manteniment de la maternal, de l'edifici materno-infantil, de tarda, dient-me que tenia febre i que no havia tingut febre en els últims 15 anys. I, bueno, li vaig dir marxar cap a casa, li van fer la prova, va donar positiu, i van començar a crear un protocol propi sense cap precedent, sense cap experiència, sense tot com molt improvisat, però tenint clar que no ens havien de creuar, que havien de mantenir molta distància, que quan menys gens gestionem junts millor, perquè van començar l'experiència de perdre tot un taller de cop. Les primeres tres setmanes va ser, ostres, és que com un combat de boxa, no? Me peguen, però jo soy peso pluma i aquest és peso pesado i no sé por dónde me vienen los tortazos. I sí que m'està una miqueta autoconvencent-nos de que això no arribaria, de que no acabava d'arribar. No és poquet a poquet, sinó que boom, et ve tota la onada a sobre i és llavors com tot es desencadena com amb una cascada de circumstàncies, aconteixements, reestructuracions, canvis de paradigma. Sí, la meva sensació és que tot de cop se'ns va parar la vida. Tot allò que fèiem ho vam deixar de fer per dedicar tots els esforços a una cosa que d'un dia per un altre va canviar la nostra manera de fer en tot. I que sí, s'acaba, és com un tall, no? S'acaba aquí una manera de fer, una manera de treballar i hem de començar en un paradigma totalment, totalment diferent. És que de cop i volta no hi ha interessos personals, no hi ha categories professionals, no hi ha diferència entre serveis, hi ha un únic objectiu. Qualsevol que veia una cosa nova que es podia intentar, es podia fer, te l'ensenyava i eres això, eres un equip, no? O sigui, m'és igual qui m'ho ensenyi, anem tots a per una, anem-ho a provar, anem a fer-ho i a veure si així ens en sortim. No? Aquest sentiment era molt bonic. Jo crec que aquesta història del Covid ha servit molt per a reafirmar-nos com a professionals, però sobretot els equips. Vull dir, els equips, m'ha agradat molt sentir-te el que deies perquè és un sentiment que tenim moltíssima gent que hem estat a primera fila. He tingut casos a la plantilla que quan estàvem enmig de tot el muntatge, doncs a dos en concret, a un li va morir el pare i a l'altre la mare, i no van continuar treballant. Van continuar perquè en aquest punt, bueno, el que teníem tots a sobre era responsabilitat. Al final era la nostra feina la que estàvem fent, però amb una dimensió que no m'hagués imaginat mai de la vida que arribés a viure. I el primer cop que t'has de posar l'EPI, però l'EPI i treballar, i que no pots tocar, no pots dir res, no t'entenen, es posen malalts. No? La fase que tu dius al principi era horrorós. El no poder tocar, el no poder que et veguin la cara, el no poder abraçar, el no poder donar-los a entendre que sents el mateix que ells, que et sents impotent davant de la situació i que voldries fer més i que la circumstància t'obligui a no poder fer més. Mai vaig poder pensar que una persona ens podés conèixer pels ulls. És que era l'únic que veien de nosaltres. Aprendre amb els ulls a estimar-nos, ostres, el primer va ser molt dur. Sobretot jo em quedaria amb la por aquesta, no? Jolín, jo estaria amb el pacient molta més estona i això ens ha creat com molta incertesa. I molts cops, quan es parla del futur de la medicina, sembla que la figura del metge no existirà perquè tot estarà molt robotitzat, tot serà supermodern, tot serà supertecnològic i crec que ara s'ha demostrat que si els ordinadors cauen es pot seguir treballant, que si el TAC no funciona es pot seguir treballant, però que si no hi ha personal, si no hi ha metge, si no hi ha relacions, no, la medicina no té cap sentit. Jo tinc un moment clau, no, de que me truquen per una pacient d'edat molt avançada i amb un quadre d'insuficiència respiratòria molt aguda. Faig una primera valoració i la pacient es mor en la meva mateixa visita. Imagineu-vos aquest context, la càrrega emocional de la família, la filla, el primer que fa és abraçar-me. Clar, vaig sortir, no, d'aquesta visita pensant, no,
hi ha coses per damunt dels protocols, hi ha coses per damunt dels equips de protecció, no? L'esgotament al finalitzar les jornades de 12-14 hores, no? Que arribaves, acabaves, t'asseies, no? I dius, ostres, és que és una sensació, jo no sé si ho... no l'has explicat, no? No l'havia viscut mai jo en la vida. Bueno, vaig experimentar una cosa molt estranya, que era entrar en mode robot, que és ja no et canses, ja no tens gana, ja no tens son. Vaig marxar a un hotel perquè a casa la situació era una mica complicada i a partir d'aquí tothom sincronitzat. I això va ser, aquest moment va ser clac, on va canviar tot. El moment va ser, no?, quan inicialment pensàvem, no?, que la gent jove ho podia arribar a passar millor, que això era una patologia, que la gent jove la passava com una grip, i arribar a la unitat de crítics de Covid i dir, tenen més o menys la meva edat, la majoria. No, per mi aquell moment va ser el moment de donar-me compte de que això no només afectava una part de la població, que ens estava afectant a tots per igual i que tothom podia sortir malparat d'aquesta. Ens va anar d'un dia, exactament d'un dia. No parlo ara l'X, parlo un conjunt de tot el sistema sanitari. Ens va anar d'un dia. És a dir, si un dia, que ara no sé xifrar si és el 30, és exactament que el dia anterior i que els 3-4 dies anteriors no teníem ja capacitat. Jo crec que hi ha moltes lliçons per aprendre aquí, però si hi ha una que hem après tots és la solidaritat. Jo crec que la solidaritat ha estat transversal amb tots els professionals. He après que tothom ha donat la pell fins al final en tot això i ha estat molt solidari. Una de les lliçons que hem après és a no subestimar res, a no subestimar la nostra comunitat, perquè ens ha donat lliçons de solidaritat, com has dit, a no subestimar les persones que ens envolten, perquè han deixat les seves individualitats per formar un equip amb majúscules, com heu dit, a no subestimar. Tenim una capacitat que no coneixia a vegades, de que quan treballem en equip tenim una capacitat d'adaptació multiplicada i sobretot una capacitat d'aprendre els uns dels altres. Si tothom va cap al mateix, en la mateixa direcció, és capacitat infinita. Per mi la lliçó ha estat que som més forts del que ens pensàvem, que inicialment potser la sensació era una mica de i això ho podrem aguantar? No? I quan veus que tens els companys, absolutament tothom, tant a dintre com a fora de l'hospital, t'està apoyant i remem tots en la mateixa direcció, podem arribar a ser molt forts com a equip. Jo crec que tot el procés ha estat un procés d'aprenentatge professional i personal, però sobretot el que a mi em queda més gravat és que realment no hi ha res inamovible, que no t'expliquin romanços, que si realment no tens necessitat en algun moment de fer les coses de manera diferent, fonamentalment depèn d'aquestes dues coses, de que tothom tingui la voluntat de canviar determinada situació, no?, i que l'objectiu de tot sigui el mateix. Jo em quedo amb això. I hem de cuidar molt els nostres professionals. Els hem de cuidar molt perquè al final és qui dona la cara, és qui dona la pell, és qui dona la família i és qui dona la salut per atendre a la població, perquè tot vagi bé. Per mi el sentiment, no?, un dels que va predominar durant molt de temps, va ser la impotència. La impotència de no conèixer com estava funcionant la Covid-19, la impotència de veure que cada dia hi havia coses noves i que se t'estaven escapant, i la impotència de no poder ajudar a tothom. Per mi un grup de sentiments oposats. Dintre la incertesa, no?, preguntes com ho estic fent bé, ho estem fent bé, ho podríem fer millor. Motivació per servir, motivació per ajudar, motivació per formar part d'un equip, motivació per formar part d'una comunitat, motivació per formar part d'una família, per formar part d'un tot. La meva paraula és vocació. Aquesta barreja entre nervis, emoció, ganes, crec que s'assumeix en la vocació de ser metge i d'ajudar. Coratge. Tot i la por inicial, perquè sí que a l'inici és una por de tot, del contagi de tot, però en seguida em vaig encoratjar i en la confiança plena de l'equip
sabia del cert que m'on havíem de sortir. Sabia del cert. Bueno, la meva paraula és orgull. Orgull de servei, orgull de col·lectiu, orgull d'haver pogut viure això on m'ha tocat. O sigui, orgull. Estimar. Estimar l'equip i l'equip no acaba en la gent de cada dia, no? L'equip de residències, la gent que ens ha ajudat, estimar la població que portaven unes ulleres de moto i te la deixaven, no? La família, evidentment, i sentir-te estimat, no? Com heu dit tots els companys, gratitud i orgull, però sobretot una intensificació amb aquest sentit de pertinença a l'hospital on treballo. El sentiment que em ve és de sorpresa, no? Del canvi social, que no m'ho esperava mai, una reacció positiva com hem tingut col·lectivament, a nivell comunitari, no ja només sanitari. Penso que és sorprès positivament. El meu sentiment és que em sento molt afortunada per poder fer la feina que m'agrada, que em fa feliç, i no per tot el recolzament que hem tingut. Principalment gratitud. Gratitud als meus companys, gratitud a la meva família i al suport que ens han donat en tots aquests moments, gratitud a la resposta dels ciutadans, gratitud a les famílies de les persones que estaven vivint una situació molt complexa i que han col·laborat pràcticament en tots els moments. Per mi també em costa triar el sentiment, hi ha molts, però jo crec que la gratitud immensa a tots els companys, a tots els meus companys, a tot a l'equip amb el que treballo i a la família, als fills que deixes sols cada dia a casa i després a la població, que ha estat molt a l'alçada d'entendre com hem pogut gestionar tot això. Gràcies. El primer dia que vaig ser conscient de que això no era una grip, que era algo molt gran, va ser el dia que van confinar la Conca d'Òdena i la sensació era com una pel·li de por, eh? No sabíem, no? Si no estàvem segurs de què passaria, com aniria la cosa, si ens havíem de posar les mascaretes, si no, si ens n'havíem d'anar a casa, si no, una sensació com desconeguda fins a aquell moment. I recordo a l'Olivia, que és la cap d'infermeria davant de la meva taula, i em va dir: Maite, morirà molta gent. Morirà molta gent, no ho podrem evitar i ens marxaran de les mans. I a poc a poc va arribar la primera guàrdia, les primeres plantes que s'obrien i s'omplien de malalts amb patologia i s'omplien durant la guàrdia, potser omplien una planta, una altra planta, i tot això va ser el moment en el que realment vaig adonar-me de que això estava passant i era real. I quan veus que els teus companys de tota la vida cauen malalts i se'ls emporten a l'hospital amb pneumonies i estàs tu allà aguantant per tu i per ells, dius, ostres, pues no sé, no? Però des del primer moment jo tenia clar que jo havia d'ajudar. Era infermera, havia de cuidar la gent. Ho tenia claríssim. Em sentia mal a vegades quan estava a casa. De veritat, eh? Em sentia mal. Pensava, he d'estar a primera línia, ja. No sé si us ha passat. Era juntar forces, recursos i tots a una. O sigui, va ser un sentiment de treballar en equip, bueno, està sent, no? Us he de dir que el risc de contagi no ha estat el vostre, òbviament, però hem plorat per vosaltres cada dia aquí, eh? Cada dia. O sigui, va ser tot molt ràpid i els dies anteriors ho vèiem, perquè els proveïdors ens ho deien, els proveïdors habituals: no hi ha material al món, tenim un problema, perquè teníem ja tots els telèfons trucant, demanant, suplicant, i nosaltres dient: no puc, no puc, no tinc, no puc, no hi ha, no hi ha, no podem aconseguir. Recordo, bueno, sentir-me completament abduïda per la situació, o sigui, no, vaig perdre, o sigui, em vaig entregar, em vaig bolcar, vaig perdre la noció del temps completament, era una sensació d'entrega absoluta, perquè realment ens estaven arribant
necessitats i situacions molt, molt dures. I bueno, tinc la sensació de que, bueno, en tan poc temps o tant temps han passat tantes coses. Me'n recordo el cas que teníem un pacient que ha ingressat, truquen un primer telèfon, no ho agafen, truquen un segon telèfon, no ho agafen, truquen un tercer telèfon i es posa un noi, no? I parlant, va dir, no, supos que has trucat a dos o tres telèfons abans, no? És el de la meva mare, és el del meu pare, és el del meu germà que ha mort de coronavirus. Ja sóc l'únic que queda, no? Jo penso que és una situació que ens ha posat a prova, no? Com individual, però també col·lectivament, i que de fet ens ha fet com trontollar el que serien com els nostres pilars bàsics, no? De seguretat, la salut, la família, la feina, i que això ha generat i genera encara molta, molta incertesa. Per mi el moment és una trucada telefònica que em diuen: mira, Elena, ets PCR positiu, t'has d'anar cap a casa, no? Quan ets asimptomàtica. I, uah, amb qui he estat jo en aquests últims dies? A quins pacients fràgils he pogut jo anar a domicili? I Déu meu, que no encomani a ningú, no? Que no contagi a ningú. I després també la sensació de... era, no només era jo, també eren altres companys. Deixem a l'equip una mica l'estacada, no? Me vaig sentir inútil. Jo el moment que mai oblidaré, no? Serà el d'una filla que venia a l'hospital a acomiadar-se de la seva mare. Es va desmuntar completament, no? Però la sensació de poder-la escoltar, de poder-la acompanyar, de poder veure què necessitava, de poder ajudar-la a afrontar una situació tan difícil amb tot l'amor i amb tota la pena, no? que ho va fer, però l'haver pogut estar allà, present, ajudant-la i acompanyant-la. Això no ho oblidaré mai. Quan la situació està totalment desbordada, en aquell moment, era un matí, havien d'ingressar quatre pacients a la UCI. I en aquell moment va trucar el SEM que necessitaven quatre llits d'UCI, quatre llits perquè tenien quatre pacients que havien de col·locar a alguna banda. I en aquell moment estàvem construint llits que la pandèmia t'anava engullint pràcticament en temps real, no? I era una carrera desaforada, o sigui, nosaltres, un esforç infinit en generar llits i la pandèmia anava darrere. I era l'angoixa d'arribar cada matí, com te trobaries la situació, no? Quant de llits tindries o quant de llits series capaç de generar per intentar aguantar les properes 24 hores, esperant desesperadament que la curva començés a baixar, no? Suposo que com a tots no hi ha un moment, sinó hi ha diferents moments, però un que m'agradaria exposar és el d'un pacient que va ingressar per altres motius a l'Hospital Arnau des del 4 de gener i es va contagiar dintre l'hospital, es va contagiar de Covid. El pacient, des que va ingressar a l'hospital, des del primer dia no es deia que es volia ficar bé, perquè el que estava desitjant era anar a casa amb els seus fills i els seus dos nets. Aquell home li queien les llàgrimes quan sortia pel passadís cap a la porta, on ell s'esperava que almenys un dels seus dos fills hi sigués, i no hi va ser. I l'únic que l'estava esperant era el xòfer del transport sanitari que havíem demanat. Jo me'n recordo que es va girar, em va agafar les mans, però amb les llàgrimes que li queia, i em deia: ojalà hagués tingut una filla sanitària com tu. Aquell moment, i jo el vaig abraçar, perquè era el que necessitava, necessitava una abraçada. Feia dos mesos que ningú li havia, és que no l'havien ni tocat. I necessitava això, aquell home. La gran lliçó, no, que m'hem après és que no érem conscients de la
capacitat que tenim de reinventar-nos, d'adaptar-nos, d'ajudar-nos i de fer tot el que calgui quan et necessita algú, no? I veure que això ho ha fet un col·lectiu tan gran i tanta gent i que tots diem el mateix, és la veritat que molt gran, molt maco. Una UCI és complexa i la teníem prevista obrir en un any, no? Perquè clar, muntar una UCI tardarà molt de temps i això més o menys ho muntarem el 21. Van ser capaços de muntar-la en una setmana. Sempre han dit que estem en una empresa molt rígida, que no es pot moure, que res pot canviar, i en aquest temps ha canviat tot, tot, els torns, la gent que era de dia ha treballat de nit, la gent que, bueno, jo crec que igual pues, hem de seguir en aquesta línia, no? Que més plàstic, no? La veritat és que és maco, no? Veure la capacitat d'adaptació, la capacitat de reinventar-nos en moments en què toca, no? És molt maco sentir això de tots venim d'àmbits diferents, no? Jo hi sumaria aquí la innovació, l'enginy, haver de portar a terme un fet, no? I si no era un, era l'altre de l'equip i entre tots intentàvem que allò se dugués a terme. I sentir-te tan part, tan necessària, tots, cadascú des de la seva petita parcel·la, no? Tots formar part d'aquest engranatge, no? La sensació de que tots formem part. Per exemple, nosaltres, a l'hotel que nosaltres teníem, l'hotel Salut a Lleida, clar, no teníem timbres, un simple timbres per trucar-nos, no? Pues, per anar-los a servir, a veure què és el que necessitàvem. Pues, ingent va ser els potets aquests de mostra d'orina, sortir al carrer a buscar pedres. I aquest era el seu sonajero. I amb això, sí, clar, nos havíem d'innovar, nos havíem d'enginyar. Pues aquest era el seu timbre. I entre tots l'equip portàvem a terme el que havíem de fer. Jo, una lliçó, no? És el no defallir. És a dir, estàs exhaust, estàs cansat, estàs esgotat i els companys el mateix, eh? I l'endemà, havent dormit més o menys, estàs cansat, però vinga, va, com amb les piles carregades i otra més. Els primers dies que va començar a baixar la tensió, l'activitat, el nivell, no? Teníem una mica de síndrome de necessitàvem estar junts. I els primers dies que vam començar a estar menys hores junts, ens trobàvem a faltar. L'altra lliçó és una lliçó d'humilitat, de fragilitat, o sigui, com un simple virus ens ha destrossat individualment i com a societat, no? I ens destrossarà el futur, no? Aquest virus, aquesta pandèmia, aquesta ona, ens ha recordat el que som, no? Doncs per mi el sentiment seria la por i la incertesa, no? A no saber què passarà, a no saber com estarà, no? O com passarà aquest procés, la gent que estimo, i la incertesa de no saber quan s'acabarà. Crec que em quedaria la incertesa, incertesa al principi de fins a on arribaria tot això, incertesa dels tractaments que feien servir, que en el fons eren tractaments empírics, no sabíem fins quin punt realment tomaven decisions correctes, i incertesa també de què els passarà a aquests malalts, no? Els que van ser molts que van patir pneumònies greus. Incertesa a lo que t'enfrontes, incertesa a quan baixarà la curva, incertesa en què passarà dels pacients que tens, incertesa què passarà dels familiars que no els puc veure, en el meu cas, en aquell moment. Incertesa en podré continuar en estat d'alarma i jo continuant oferint els meus serveis a la població. Jo, per mi, també és el sentiment és la por. A més, he vist com la por en el meu entorn ha fet que hi hagi gent que l'hagi paralitzat. I en canvi hi ha hagut gent que això l'ha posat al límit i ha tret el millor de si mateixa. Jo inicialment vaig tenir un sentiment de, no sé, tenia molta ràbia, no?, amb el que estava passant. També molta impotència, perquè feies el que podies i te n'adonaves que no podies fer res més. Si aquest pic no hagués estat una curva, haguessin conegut millor l'enfermetat des del principi, haguessin pogut ajudar molt de pacients, a molt més pacients,
i haguéssim pogut millorar el pronòstic de molt de molt de pacients que desgraciadament varen caure al camí. I em queda aquest gran sentiment de frustració. He vist el millor i el pitjor a la vegada. Del sistema, de les persones, de... Per això tinc uns sentiments molt enfrontats, a part d'altres com sentir-te molt acompanyada i a la vegada sola. He tingut aquesta sensació també. Crec que els sentiments inicials eren de petitesa, de fragilitat, davant de tot el que ens venia a sobre. Però ara, amb més perspectiva, jo crec que el sentiment és més això d'orgull de la professió que tinc i d'haver format part de la història de lo que està passant, no? Posar el meu petit gra de sorra dins de lo que està passant. Moments doncs, amb una sensació de desbordament absolut, d'estrès, de molta tristesa, ràbia, com comentava la companya, impotència. Ara mirant una miqueta amb la mirada enrere, tot i que encara hi som, no?, dintre la crisi, doncs una miqueta també la sensació i la satisfacció d'haver pogut fer la feina de la millor manera possible, amb els mitjans, amb les situacions, amb les limitacions, però és un sentiment de satisfacció, d'haver donat el millor de mi, no? Així que ha sigut una masterclass en poc temps, però bueno, es pot veure que res és impossible i que el treball en equip ajuda a superar els límits. Som capaços d'anar tots a una, que som capaços, que moltes vegades no volem, que no volem ser generosos. En aquesta ocasió hem sigut capaços de donar més generositat i que hem generat sinergies molt importants, no? I que podem, si volem, podem seguir fent-ho, no? No fa falta que hi hagi una situació excepcional per donar el millor de nosaltres mateixos i que podem continuar fent-ho.